Per emprenedors, els placers de la plaça Mercat, que fa ja més d'un any van tenir la capacitat de poder fer una plaça Mercat nova i poder-la finançar. Avui, la nostra companya Paula Núñez ha desplaçat fins a la plaça Mercat per conèixer la parada de Mas Quintana, on fan un exhaustiu control del producte des del naixement de l'animal. Els placers de la plaça Mercat d'Olot treballen colze a colze amb els productors de la comarca i avui a la nostra visita setmanal al mercat descobrirem el cas del Mas Quintana. Xevi Reurés, així, el vostre producte és quilòmetre zero, no podríem dir? Correcte, el nostre producte és tot un producte d'aquí a la Garrotxa, és uns animals que han estat nascuts, que han estat criats, tots aquí a la Garrotxa, per tant així podem fer tot un seguiment de l'animal des del moment que neix. És un animal que no s'ha separat mai de la seva mare, amb això aconseguim que aquest animal mai ha estat estressat, aconseguim també que aquest animal no s'ha deslletat i també això permet una qualitat de carn amb un resultat molt més sa, molt més bo que un altre tipus. El seguiment i la qualitat d'aquesta cria suposo que és clau per la qualitat de la carn, no? Com deies, el que podem trobar a la vostra parada. Sí, al final, el resultat final, si aquest animal ha tingut una vida amb una qualitat de vida i no ha patit mai estrès, això el resultat final es nota. La carn us arriba directament des del productor i després quin és el següent pas? Nosaltres el que fem, ens arriba tota la peça sencera, nosaltres les passegem i després la venem a peces. Tant podem vendre el típic bistec com la típica costella, però també hi ha el tema de l'elaborat, que és el tema, hi ha el següent pas en el producte, que és ja elaborar des d'una hamburguesa fins a una bruixeta, uns llibrets, tot un seguit de productes que ja faciliten també la cocció i la posta a la taula d'aquest producte. Mireu de ser original, Xevi, Mas Quintana, amb el tema elaborats, però feu un pas més per la comoditat del client, que és el plat cuinat. Sí, nosaltres ara ja hem introduït un forn i una petita cuina per poder així ja també aquest producte cuinar-lo i la persona ja quan se l'emporta a casa simplement o ja el té només escalfar o donar-li un petit acabat perquè ja el pugui posar a la taula. Xevi Reurés, moltes gràcies per explicar-nos la vostra feina diària. Mas Quintana és l'exemple que hem descobert avui entre algunes de les parades que trobem cada setmana a la plaça Mercat d'Olot. Fins la setmana que ve.